Replicarem el material que tenim dispers, s'agradeixen tot magatzat, i intentarem acabar de... Perquè jo podria estar parlant d'això a dos parts seguides, perquè el tema m'apassiona i perquè ja sabeu que està en la base de tot l'estudi lingüístic que ha fet aquell grup legendari, perquè allò és una llegenda, i que ja ha estat l'arran de tota la lingüística que s'està fent. Fixeu-vos que estava nomenat el professor Sintra, que ve des de Coimbra a treballar al grup de Madrid. Mireu que estava Sánchez Guarner en aquest grup, mireu que estava també en mallorquí Moll, Francesc de Moll, però és que també estava Valient Margarit, que fa uns estudis de fonètica sobre les precalatats del català primerenques del tot, basant-se en Tomàs Navàs. Tots treballen basant-se en Tomàs Navàs. És que és una figura capital, perquè fixeu, ortofonia, però també dialectologia. I dialectologia, ja a mi m'agradaria parlar-vos un poquet més extensament. Un fonetista no pot deixar de ser dialectòleg. És que ell és el màxim fonetista que tenim avui en dia en la Universitat de València. No pot, a més, és un especialista màxim en entonació. No pot ningú que sàpiga fonètica deixar de fer dialectologia. Un dialectòleg no pot treballar sense fonètica. És a dir, no haguérem pogut treballar ningú sense els treballs prèvics de Tomàs. Abans d'això, cal enganxar la fonètica amb la vida, amb la societat, i hem d'anar als estudis d'etnolingüística o de folklore. I us ho havia d'explicar bé què vol dir això de folklore, perquè té una vessant molt pejorativa. En realitat no ho és, però tot això se cuideu-me i es farem-vos. Bé, la bona qüestió és que així estem mirant que Tomàs Navàs també, a banda de fer la base dels qüestionaris de l'àltic, que no s'haguera fet sense el seu treball, fa també treball de recull folklòric. Per exemple, treballa amb Martínez Torner, que és un musicòleg. I Sánchez envia quan feia jo la meva tesi doctoral. Mira, cal recollir tot el que es cantava al camp, si hi ha cançons de batre, si hi ha cançons de sega, recollir el que el poble parla, recollir la llengua que el poble fa, recollir l'expressió de la persona a través d'aquesta llengua arrelada a la terra. I això no es fa de cap manera millor que a través de la fonètica. I això, poesia, prosa, expressió, això ens ho va fonamentar Tomàs Navàs. No vull estendre més perquè us podria parlar-vos de l'estudi del quimògraf o de l'espectrògraf posteriorment, i ara us podria parlar de qui ne sap una muntona dels materials d'ordinador per a fer el mateix treball. Jo me recordo quan feia la meva tesi que me vaig anar en unes gravacions al Consell Superior d'Investigacions Científiques a Quiris, que jo havia sigut alumna de Quiris, i em va passar aquelles cintes per uns aparats així de grandots horrorosos, que horribles, i no podies fer si no anaves allí. Fins i tot el Cerdà de Barcelona anava a treballar aquí, tota la fonètica sorgís d'allí. I ell sorgís d'allí perquè estava anteriorment Tomàs Navàs. Doncs ara la sorpresa va ser trobar-me en ell, en el seu grup d'alumnes, que davant d'un ordinador feia exactament la mateixa feina un nivell més. Però ell és l'introductor d'això en Espanya. I després, bé, d'això parlarem.
Però no vull que acabar ja, perquè el temps no se s'acaba. I jo us diria, quin missatge vos envia Tomàs Navarro Tomàs als periodistes d'avui? Ui, periodistes, perquè aneu a sentir molt de llenguatge regular, perquè avui ja no volem models. Avui hem treballat molt, i sobretot els dialectòlegs tenim molt de gust, hem treballat molt dialectologia, però no es deixeu portar per la moda. La dialectologia, i els que la treballem són els primers que ho podem dir, és el pàlpit de la llengua. Però tota llengua que tinguem per vindre ha de portar aquesta dialectologia a la norma. I en això Tomàs Navarro Tomàs també va ser un mestre. Sigueu capaços de recollir el que la parla de cada dia vos aportarà, però sabent-ho portar a una estructura científica que farà que la llengua pervisqui. Si no, les llengües estan abocades a morir, sense éssers vius. Però els professors de la universitat, vosaltres, que sou els que aneu a comunicar aquesta llengua a la societat, tenim l'obligació grandíssima de mantindre-la saludable, bona, entenedora. Si vosaltres no sou conscients de la feina que heu de fer, difícilment les nostres llengües podran tindre la salut suficient per a que puguem disfrutar d'elles i puguem utilitzar-les com a vehicle d'expressió personal. Una bona norma, jo us he dit molt als meus alumnes, és com una autopista ben asfaltada. Tu tires l'expressió per ella com si fos un cotxe a 200 per hora. I pots. Si tu tens una norma mal feta, mal treballada, tens una carretera plena de clots i tu tires un cotxe a 20 per hora i te s'enfonsa. Necessitem una llengua ben treballada a través de la dialectologia i una norma molt ben feta per a que vosaltres la pugueu utilitzar i pugui ser element d'expressió i de formació personal, de poble, de grup. És molt més important. I en la base de tot això, per a tota la pell de brau, fixeu-vos que també per a Portugal tenim el treball imprescindible de Tomàs Navarro. Con permiso. Vicent? Sí, David. Sí,